La CUP Poble Actiu. Bé, en primer lloc, moció per demanar la formació d'un govern que governi a Catalunya. Bé, si bé és cert que el Partit Popular va fer una campanya aterradora basada en la catalanofòbia, de la qual encara en treu rèdit electoral a l'Estat, l'Estatut d'Autonomia va ser retallat per un Tribunal Constitucional que ja va marcar aleshores el rumb del que seria fins a l'actualitat la seva relació amb la sobirania del poble de Catalunya. Si bé en la reforma de l'Estatut d'Autonomia hi va haver un diàleg entre Generalitat i govern espanyol, quan el descontent popular envers a les retallades estatutàries es va transformar en el vot cap a opcions independentistes en pro de l'exercici efectiu d'una total sobirania del territori, el diàleg es va trencar. En cap cas s'ha d'entendre el procés sobiranista com un procés unidireccional que només comprèn una part de la societat. De fet, i tot i que legítimament les opcions independentistes han defensat la construcció d'una nova república, fins al passat 1 d'octubre s'han intentat aglutinar totes les forces polítiques cap a un acord en pro d'un referèndum d'autodeterminació amb un suport popular, no oblidem, del 80% de la població catalana, segons totes les enquestes. És cert que el Parlament de Catalunya va aprovar iniciatives legislatives que han sigut derogades pel Tribunal Constitucional. Sense entrar en debats jurídics, la fonamentació per a l'aprovació d'aquestes lleis resideix en el principi més bàsic dels sistemes democràtics, consultar la voluntat popular. Qualsevol pas en aquest sentit ha topat amb un Tribunal Constitucional extremadament polititzat que tomba sistemàticament qualsevol llei aprovada al Parlament de Catalunya, incloent-hi lleis que no tenen res a veure amb el procés sobiranista, com la llei contra la pobresa energètica. S'entén aquest tribunal com un tribunal que actua de manera sistemàtica com a objector de consciència i de la voluntat popular, recordant a tribunals passats existents als pitjors temps de l'estat espanyol. Per cert, temps que no sembla que es vulguin cicatritzar ni per vies legals. Recordem que aquesta setmana s'ha tombat la reforma de la llei d'amnistia que pretenia jutjar els crims franquistes, ni per la via social. Durant més de 5 anys, les consecutives mobilitzacions massives a l'Estat, mai un moviment popular aglutinat a tanta gent ni ha estat tan sostingut en el temps, han demostrat que la ciutadania demandava una resolució democràtica i pacífica a un tema cabdal de la política catalana. Esgotades totes les vies, els partits independentistes i la societat catalana, així com diferents entitats i col·lectius socials, van dur a terme el referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre. Cal fer una menció especial aquest referèndum dut a terme l'1 d'octubre. Aquesta data va significar un abans i un després en l'agenda política del nostre país. L'estat espanyol no va trobar cap urna. Aquesta mobilització massiva a la que fa referència el PSC a la seva moció va ser tot un desafiament d'un poble valent, insubmís i coratjós a un estat profundament autoritari i demofòbic. Un estat autoritari és aquell que reprimeix sistemàticament les llibertats dels seus ciutadans i ciutadanes, i la fotografia que restarà a la història de la jornada de l'1 d'octubre no podria ser més explícita. No s'entén que el govern espanyol actués en solitari en un tema d'estat com aquest. El PSOE ha sigut còmplice amb l'aplicació de l'article 155 i posteriorment no ha fet cap tipus d'oposició ferma a les càrregues policials, per exemple, ni ha propiciat cap comissió d'investigació de les mateixes. En temes d'estat ja se sap tots a una, i no és el primer cop que es posen d'acord, que els hi expliquin els milers de pensionistes, els malalts sense habitació als hospitals, els mestres que han de fer classes amb més de 31 alumnes a l'aula, en els millors dels casos, si no en barracots, els milers de persones dependents que sense cap mena d'ajuda econòmica, perquè vostès van pactar i aprovar el pagament del deute públic abans d'atendre necessitats tan bàsiques com aquestes. Davant els constants atacs als drets i llibertats dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya, a la seva integritat física i moral, a les mateixes institucions, ens declarem obertament insubmises. Insubmises contra un estat autoritari i els seus còmplices, tot un aparell que retroalimenta i es protegeix, el qual, decididament, volem combatre democràtica i pacíficament. S'ha de fer un punt i a part quan el PSC intenta donar lliçons de convivència i fraternitat. Vostès han cantat les excel·lències del tripartit, de l'entesa entre els governs espanyol i català i la reforma de l'Estatut d'Autonomia. Qui es podria imaginar veure aquell PSC compartint manifestacions amb grups d'ultradreta com Democràcia Nacional o la Falange? Quin diàleg vol que existeixi amb qui encobreix el feixisme? Quin diàleg hi ha d'haver amb qui dissol les institucions catalanes? Quin diàleg hi ha d'haver amb qui apallissa el seu propi poble? Quin diàleg hi ha d'haver amb qui empresona i persegueix líders polítics legítimament escollits pel poble de Catalunya?
Des d'aquest grup municipal doncs, no estarem a favor de la construcció de cap govern amb caire autonòmic. Nosaltres responem només als resultats del referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre i treballarem per fer-los efectius a nivell polític, econòmic i social, iniciant així un procés constituent en pro de la construcció de la República Catalana. Gràcies. Perdó.